Bueno, jo crec que Ràdio Televisió de Mallorca havia aconseguit tenir una identitat de molta proximitat, de donar visibilitat a col·lectius que potser en un primer canal autonòmic no tenien espai, i que per un preu molt raonable, amb unes comptes sanejades, jo crec que havia arribat al code ja d'identitats, de molta gent, dels pobles, i avui estan aquí perquè molta gent s'ha sentit que ha perdut una finestra d'opinió, una finestra informativa, i jo crec que això és el que explica el suport que ha tingut el projecte. Jo estic molt content del dia d'avui perquè aquesta protesta no l'hem convocada nosaltres, sinó aquesta plataforma ciutadana que s'ha creat en defensa de Sens. És una resposta que nosaltres francament estàvem esperant, i és que la defensa que nosaltres n'hem fet a través de qualque acció anterior s'havés reflectida també a través de la veu d'una part de la ciutadania, com a mínim. Home, ha estat una decisió absolutament política, arbitrària, injustificada, que perjudica la indústria audiovisual, que perjudica la llibertat d'expressió, que perjudica també la nostra llengua, i presa amb aquests paràmetres i amb aquestes coordenades, evidentment, hi ha dos vés per lo que interessa, per lo que prioritza el Partit Popular, ara per la cultura, per la indústria audiovisual, per si más de Messi, per mallorquí, per la cultura pròpia, no hi ha dos vés, per tant, deixa clar quines són les prioritats. És una decisió que, per molt que l'intenten justificar, no la poden justificar, i estem aquí, com a mínim, canalitzant aquest sentiment de ràbia, d'indignació, realment repugnant, el que s'ha fet amb aquest tema, i per tant, com a mínim, protestant. Era una ràdio televisió que havia transcendit aquestes etiquetes de ser d'esquerres o de dretes perquè era un mitjà informatiu, era un mitjà en el que sortia tothom i si havia una informació amb una certa polèmica, pues sortia en tots els punts de vista, el ciutadà, el partit de dretes, el partit d'esquerra, l'organització. Vull dir, en aquest sentit jo crec que se perdrà un megàfon de pluralitat. Jo ja no sé si ha de ser Ràdio Televisió de Mallorca o el que vulguin. El que no se pot fer és perdre aquest capital humà i els coneixements adquirits i determinades inèrcies que tu estableixes en la ciutadania en el moment en què tu te cuides d'aquesta ciutadania. Nosaltres sí que sabem el que és fer feina amb austeritat. Jo des que vaig arribar aquí me vaig trobar que els papers que uns havien robat són els recursos que jo no vaig tenir per fer feina. Ara hi ha gent que me penja, m'associa amb aquells que se'n varen dos dobbers. I ara, el partit que més mans va aixecar el dia que se va votar la Constitució d'aquest mitjà de comunicació, que va ser el Partit Popular, ara venen aquests i me tanquen. I jo he estat al mig, fent feina amb pocs recursos, i a més millorant la qualitat del mitjà. No el tancament! No el tancament! No el tancament! Tenim ara mateix una majoria política molt àmplia que està dient que ha de complir una promesa electoral. Jo sempre recordo que també hi ha una altra promesa electoral, que és escoltar en el poble.